No s'apaguen les estrelles del cantant valencià Xavi Sarrià. Vinc de la saviesa, de les masoveres, els sabers populars que sempre perseveren. Vinc de la mort, l'exili i la pena, els camps d'extermini, les fosses de paterna, les mestres d'escola que mai claudicaren el fusell de la pastora, les nostres muntanyes. Vinc del puny alçat d'Alejandra Soler, l'eter somriure de Carme Miquel, les cançons de lluita de Vicent Torrent, el batec immortal de milers de Guillems. El batec immortal de Milers de Guillem. Diu aquest tema intens que forma part de la banda sonora de la pel·lícula La mort de Guillem. En una operació insòlita, avui s'estrena a TV3 i s'emet conjuntament amb IB3, a Televisió de les Illes, i a punt la cadena pública valenciana. Dirigida pel multipremiat Carlos Marquès Mercet, La mort de Guillem està centrada... En la figura del jove Guillem Agulló, assassinat per Pedro José Cuevas amb la complicitat d'un grup de joves d'Ultradreta la nit de l'11 d'abril de 1993. Carlos Marqués Mercet, benvingut al Matins. Hola, bon dia. I gràcies per, per afegir-te a la taula. Hem fet els números i tenies 10 anys quan van matar Guillem Agulló. No sé si tu tenies alguna consciència no? de, de, dels fets quan, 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 quan reps l'encàrrec. Sí, no, jo recordo recordo una mica el, el moment... És una cosa que com que he anat lligant caps una miqueta, no? Perquè sí que em recordo que va passar quan era per Setmana Santa i estava més a Vilareal, i recordo les notícies, eh, però molt, molt lleugerament, i després sí que recordes ja més d'adolescent, no? amb, amb les manifestacions, doncs el crit de oh, no? Guillem Agulló, oh, ni oblit ni perdó, tot i que... o oh, les pintades, no? i era com... I sabies una mica la història que era un noi, que era una, no? un noi nazi que havien matat... Ai, un... Un, un, un que havia matat uns nazis a, a València. I... Però sí, va ser, bàtica, va ser una miqueta... si tampoc... Era més un lema no? que, que una història. No? I, i va ser, va ser quan estava la productora de l'Astor Media, que, com que treballo, treballat i moltes uh pel·lícules, i tenia el llibre de Jaume Fuster, mort de Guillem allà, i sempre ha sigut un autor que m'interessa molt, Jaume Fuster, i era com, ostres, i això? I llavors em van dir que preparant la pel·lícula i aquí va sortir una miqueta el... Ja voldries fer tu i tal. I, I, va i vas tenir clar que sí? Sí, home, en no, primer em vaig haver de pensar, no? també sabem tot el que significava d'alguna manera la responsabilitat que era, sobretot de cara al, al que significa la figura del País Valencià, no? que, que òbviament aquí, aquí és important, però és el País Valencià per molta gent va ser inici d'una vida no? d'activisme política per tants i tants amics d'allà. No? I, I de fet, molts amics d'allà em deien, sí, has de fer, però la vols fer, no? Era com... Ostres, bon com ho fareu, no? Algú t'ho va fer notar, no? De dir, ui, que això és terreny una Sí, perquè, bueno, és com sempre, no? Quan tractes un tema que és molt sensible per molta gent, és delicat com fer-ho, no? Vau notar des del principi que aquesta pel·lícula podia generar alguna tensió, fins i tot en el rodatge, no? S'ha anat explicant, això? Sí, sí. Home, és evident, no? Jo crec que que hi ha... Sempre ha sigut un... El País Valencià, jo crec que Sí, com moltes altres coses, són molt més passionals que nosaltres, molt més divertits a la vegada. Eh, vaig a ja reconèixer, eh, em sap greu, però és així, crec. I entre altres coses, tot és molt més extrem, no? Eh, i, I la lluita feixista-antifeixista és molt més extrema, també, en aquest sentit. Per les... També hi ha, hi ha molt, molta gent molt activista no? que... que... Que, que, que treballa constantment allà i només hi ha veure les manifestacions del 12 d'octubre, no? que, que cada any sempre hi ha, sempre hi ha conflictes. No? I en aquest sentit, Pues sí sí que vam revelar algunes pintades, no? I i sí que és cert que la gent que que, que estava treballant, pues ho, ho feiem una mica de de ostres, què passarà, a veure si venen, no? Per altra banda també hem tingut l'altra banda, no? El suport i el recolzament super fort de molta gent no? Sí, que ens venia a donar les gràcies a, cada cop que estàvem filmant al carrer i que s'assabentaven que estàvem fent aquesta pel·lícula per, per agrair-nos-la. Tinc entès que fins i tot no, el paper de, de Guillem, que, surt molt, molt poquet al principi, el fa un actor que es diu Jani Collado, però que no era la primera opció. bueno, no és que no fos la primera opció. quan va aparèixer, simplement... <laughs> és més complexa. Doncs. Sí, perquè nosaltres vam fer... Sí que teníem clar que hi havia molt jovent que, que la pel·lícula i, i, no, volíem gent que sapies del que estàvem parlant. No? ja que fèiem aquesta pel·lícula ja, que era tan important per tanta gent, pues, doncs intentar fer un càsting a partir dels moviments socials, no? de gent que pertanyés al militants i gent jove dels, moviments socials del País Valencià. I, I llavors molts cops no, no els dèiem que, per aquest paper o aquell, sinó que venien i jo, segons els veia, doncs els deia, ah, prova de llegir això, prova de llegir... I anàvem provant amb prioritzacions, no? I, I va venir aquest noi, eh, va venir un noi primer que, Moment, de la veritat, és que, va que va... No, Ai, mira, potser podia ser la Guillem. Llavors li vaig anar a llegir la Guillem, va fer una prova, va tornar a venir a fer una altra prova, i quan li vam dir, ostres, ens agradaria que fossis tu, em va dir, jo sí que tenia ganes de participar, però com un amic de Guillem, no? no... O sigui, fer de Guillem em sento que és exposar-me massa, no? Massa, vull I llavors... Això sí, és una, és una prova, no?, de tema que és viu. que és viu i que, i que clar, és, que és, un símbol, és un símbol molt important, hi ha molts sentits, no? I, no sé si germans, I per sort després vam van continuar fent el càsting i vam trobar el Janis. No és que fos el Janis la, segona opció, perquè sembla que ho digui així. I va, ser molt millor en aquest sentit de dir, ostres, quina sort que l'altre noi no ho va voler fer perquè vam trobar el Janis. No? Uh, has... Vas tenir clar que et centraves, tinc la sensació, eh? en, en el dol, en el compromís de la seva família més, més íntima. Suposo que aquesta pel·lícula es podia fer de moltes maneres, no? I, decidir com la farem deu estat una de les coses... No sé si la vas tenir clara des del principi... Uh hi ha un retrat molt íntim, en el fons. Sí, aquí haig de donar... Vull dir que sembla que molts cops que parles del director em fan venir aquí, però en realitat hi ha tot un equip de darrere de productors i sobretot les guionistes, el Fred i el Roger. Vull dir que, òbviament, ells han escrit aquesta història, i jo els he acompanyat, però ells al final han fet el guió, no? I sí que ens plantejàvem quan estaven construint el guió i quan estaven fent tota la investigació ells, quin és el punt de vista ètic, no? Sí que teníem clar... Per mi hi havia un punt important de fer una pel·lícula que no fos moralista, però que tingués un punt de vista ètic fort. I en aquest sentit, al final, molt té a veure quan fas una pel·lícula és quin punt de vista agafes. Podries haver agafat el punt de vista dels advocats, dels amics, del propi Guillem. Podries haver fet... Però també quan pensam que és una pel·lícula sobre Guillem, quan Guillem tenia 18 anys, quan no va tenir temps per fer res, que el van matar... Si jo penso la meva vida als 18 anys, no he fet res. Això és el tràgic de la història. I que Sí, sí. Sí, però és potser el punt de vista que podia explicar més sobre el món que vivim, sobre, que, sobre la, societat, la societat, específicament, que podíem aprendre del, de l'any 93 uh, i, que, i que ens permet reflexionar i fer un dibuix més, més complet, també sobre, sobre la condició humana, no? Uh, que és el que al final sempre busques, no? un cert univers a l'hora de fer les pel·lícules, era, era el punt de vista de la família, no? i un de cop d'allà es deriva totes les decisions. En aquest sentit, els, els pares reals, no? el Guillem Agulló i la, Carme Salvador, aquests dies han, no? també han donat entrevistes, els vam tenir aquí a TV3 amb els companys del, del Tot es mou, i, i, i han mostrat molt agraïment. No? Suposo que no, era un tema fàcil per ells, i així és com ho, com ho han digerit. No podem evitar remoure i recordar aquella època Lloc, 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 i tampoc no podem evitar el dur que ha suposat arribar a estar així. I, per tant, d'alguna manera, és una alegria agridolça, no?, perquè és el... la constatació de que si persisteixes en la justícia i en la veritat, al final la gent fica cadascú al seu lloc. I que ara ens proposaren fer una pel·lícula i, i parlar del tema ens resultava com... Estàvem incrèduls, no? Sí. Però s'ha fet realitat i pensem que, que estarà bé perquè arribarà a moltíssima gent que d'altra manera el cas de Guillem no haver pogut arribar. Era important com, com la rebien, aquests familiars tan directes, Carlos? Sí, clar, quan, òbviament, no, quan fas pel·lícules que, que estàs parlant de gent que, que, que viu no, encara, tot i que, òbviament, acabes Sí, una pel·lícula sempre és una reconstrucció, no? I una, una reconstrucció d'alguna cosa i una construcció d'una experiència que estàs fent i oferint a l'espectador, no? Però sí que tens una certa responsabilitat, no? En, I, i, en aquest sentit, volíem fer una pel·lícula que no fos complaent a la vegada, no? que no fos com... Um, Ai, mira quina cosa més bonica, no? No, que poguéssim explorar les zones fosques. Uh, I jo crec en aquest sentit els, els pares han sigut molt valents, no? perquè ens han obert en aquest camí en aquest sentit. Òbviament, no nosaltres hem interpretat moltes de les coses i hem condensat moments, hem, hem, hem direccionat, no? perquè potser hi ha una idea més general i tu acabes convertint en una escena, no? que no és ben bé l'escena que va passar, però sí que resumeix d'alguna manera el que pensàvem que era la veritat de la història, no? la veritat en sentit ampli. No? La veritat no és el notícies, la veritat és una molt més complexa, i almenys per nosaltres, que no hi no no, no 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 arribar és... s'ha arribat de moltes maneres. Parlant d'escenes, perquè ja, com que ja s'ha explicat, entenc que no fem cap, cap spoiler, no? l'escena de l'assassinat la, de, de Guillem Agulló no surt com a tal a la pel·lícula. Això és una decisió presa a la, a la sala de, de muntatges, i l'escena estava gravada, i, i per què decidiu a fer aquest no? Sí, va ser... Va ser... De fet, per... la pregunta és per què vam decidir rodar-la, no? Sí, però quan era era molt obvi... això te obvi... rodat, no? Sí, sí, quan era molt obvi que si havíem agafat aquest punt de vista, perquè en aquell moment, no? Clar, òbviament, on delimites la família, no? Quan pensava en el punt de vista de la família, potser al principi també inclou... No? Eh, estava inclòs Guillem, per dir-ho, punt de vista de la família, però incloem a Guillem. Sí. No. Però suposo que també hi havia una manera per nosaltres, a l'hora de gravar l'assassinat, que no volíem que la pel·ícula es convertís com un true crime, no? Què ha passat, què ha sigut... I llavors una manera de descartar tota aquesta mena d'especulació que no ens semblava tan interessant, sinó que ens interessava més observar el context, no? A partir de la intimitat i el context social. I llavors, d'alguna manera, vam estar donant voltes sobre, sobre, sobre això, vam decidir gravar-la, però després, ja gravant-la, hi havia aquesta cosa dins de teu que diu... Grinyolava alguna cosa. Hi ha alguna cosa que no està bé. I molts cops això ho sents, però tampoc saps ben bé què és, no? I, no? No. No de I després a la, la sala de muntatge la vam muntar i tot, i, i veient-la, i llavors el, productor Sergi Moreno em va dir... No la traurem? I va ser com... Gràcies, perquè jo no m'atrevia a fer-ho, no? Perquè sempre quan rodes una escena que és tan complexa amb tanta gent, no? que va ser molt difícil de rodar, sempre, sempre et sap greu, no? I, I per sobre el Sergi allà, com a productor, va ser molt valent, també. Al marge d'espais familiars, no l'heu vist, eh? entenc, Jordi i Olga, no, no heu tingut accés. No. No, no. us perdeu la cita aquesta, aquesta nit a TV3. Si retrata, no?, ens sí, diu alguna cosa del sistema judicial en aquell moment, també de l'ambient polític i també del relat mediàtic que se'n sí, va fer. Tot això també entenc que són tries que feu amb tota la intenció, no? Sí, suposo que havia... Molt bon, clarament volíem fer un dibuix, no?, que el cas de Guillem també ens serveix per parlar de moltes altres coses més, no? I jo penso que això és el més interessant, no? Jo pensava, Sí, quan també vinculàvem ara, ostres, quan et pregunten, bueno, què té que veure amb la situació de Guillem? És molt fàcil utilitzar Guillem, cadascú se l'ha apropiat. I més aquí al Principat ho hem fet molt, no? Ens agrada apropiar-nos de Guillem per defensar certes coses que ens interessa des del Principat i quan després ens oblidem ràpidament del País Valencià, no? Però sí que hi ha una cosa que podem entendre... Aquí és la mateixa situació entre el moment, no? l'època de Guillem i, i l'auge de l'augment la, no? de l'ultradreta ara mateix. Jo crec que hi ha una operació molt interessant que va passar al judici, eh, que és que la defensa de, del, no? dels acusats, del, de Pedro Cuevas i la resta, va basar tota la seva estratègia en intentar eh, descartar que això era un crim polític i que era una, palea, era una baralla entre, entre bandes, no? que era com si fossin tribus urbanes. No? Eh, I van ser molt intel·ligents en aquest sentit, no? perquè a partir d'aquí van, van poder obrir moltes escletxes i aconseguir realment absoldre quatre, no? que no hagués sigut... Si, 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 si no haguessin desactivat això, Clar. canviat molt. I si pensem, en el fons és la mateixa estratègia que, que, que fa avui en dia l'ultradreta, no? que diu, no, jo no sóc racista. No, és una cosa, no? no? intentar despolititzar d'alguna manera les opcions que fan. No? Jo, jo, jo racista no sóc. jo només defenso els valors del meu país i no vull que aquesta gent ens robi la feina, no, no vull que aquesta gent ens, ens, ens transformi la nostra cultura. Tant les de fora com els d'aquí que tenim a casa també, no? els catalans, que també hi ha molts que acaben pensant així, que, que no és només una qüestió de... de... de vull dir que també, també a casa tenim, tenim aquesta mentalitat d'ultradreta molts cops ressonarà, Guillem Agulló, un cop... Hi ha un llibre de Núria Cadenes, l'Anna Guitarra. ara ben benvinguda a Divendres, ens el va portar, recordo, no? la temporada passada, em sembla que que era, i ja ens ho vas dir, eh? Que era... Sí, i de fet, moltes coses de les que parlàveu ara, evidentment, són el llibre, i quan parlaves del relat mediàtic, el llibre hi és molt present, no?, la manera com es va cobrir, que és una cosa que... És que jo crec que pràcticament no has de tenir ni intenció, només posant coses que es van publicar, i, ja està tot dit, no? No, no cal tampoc fer èmfasi. És bastant evident. Jo, jo pregunto, eh? La raó de ser tant de, del llibre com de la pel·lícula és per la sensació d'impunitat, crec que jo. és, dir, que, és a dir, casos, diguem-ne, de d'assassinats d'aquesta mena, diguem, hi ha hagut més. Aquest té un símbol específic perquè posa molt en evidència la impunitat i fins i tot jo que diria que la complicitat dels poders la justícia, etc etc, amb l'extrema dreta. Mm, estic equivocat o no? No, clar, clar, òbviament, sempre hi Sempre penses en les estructures de poder no? que, que ja existeixen. És molt curiós, inclús les pròpies pressions, que no, tampoc saps on venen. No? I, I sí que és cert que hi ha enquistada una certa... No? Pues, pues, tota una estructura que, que sí que assenyalem i volíem parlar de la pel·lícula d'això. No? Um, perquè s'estrenen a molts nivells no? i, i pròpiament pues, pues, té, té molt que veure amb, no? amb, la justícia com a hereva, no? clarament hereva de... de d'una estructura sociopolítica anterior, no? com, com el fet que d'existir un òrgan com l'Audiència Nacional, que a mi em sorprèn, no? I com parles amb... És el Tribunal d'Ordre però... de... Público del Frank Lutman. Com, com, com pot ser que existeixi un tribunal com aquest, no? I... Sí, no, Jo només vull aprofitar, és un comentari, no sé si menor, però menys profund a l'espera de veure la, la pel·li, que en tinc moltes ganes, I és que el cinema sempre acaba sorprenent, no? perquè veient les imatges atentament, que ets, no no, de acabo de retrobar-me amb una companya de teatre, que és la Glòria Marc, que acabo de veure, que, que és prota de la pel·li, i m'he quedat absolutament fascinada. I això em dona molt bones pistes, és que no m'ho esperava, i he dit, hòstia, la Glòria, què fot aquí, no? Què fot aquí, que bé que estigui aquí, no? I em dona molt bones pistes de com ha estat el càsting de la pel·lícula, no? Perquè coneixent l'estil d'actriu que és i la forma amb amb la que prepara i amb la que el entén el els, el els personatges i la seva vessant teatral, 100%, eh, doncs ja per això només crec que s'ha tingut molta cura amb la selecció dels, dels actors, almenys amb la d'ella, i estic convençuda que amb la resta també, i, i m'ha agradat molt, i m'agrada molt veure que, especialment, que la gent pot, no és és pot treballar d'allò que és la seva vida. Mira, m'ha portat una alegria molt gran. És una pel·lícula que, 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 que el director ja ho has fet, eh? no, no ha estat sol, ni tampoc a l'hora de finançar-la, no? perquè hi ha hagut, és una pel·lícula que, que ha comptat amb molts suports no? personals, de diferents entitats. En aquest, en aquest sentit també ha estat excepcional el com s'ha fet? Sí, però en realitat, a mi quan, quan, quan em van plantejar que no, bueno, ens falten diners per fer la pel·lícula, va. també... I en un primer moment va ser, ostres, volen fer un Verkham? En sèrio que hem d'estar en aquests nivells de fer un Verkham? Ja. Sí, no sé si què passa amb l'audiovisual en aquest país? Vull no sé si dir que, que, que també és una reflexió que hem de fer i des d'aquesta casa i dels sí, sí. poders... Dic, aquí tens la teva càmera. passa? Aquí podem dir... No, sí, sí que realment, no? És com... Algú està passant aquí, que no s'està rodant en aquest... En aquest no? Aquí, en aquest país, que no que tots els tècnics han de marxar a treballar fora, a Madrid, que tothom està... Bueno, perquè falta. falta un suport que no hi ha i que no... Em sap greu, perquè sembla que sempre ens estem queixant, de moltes maneres, però sí que és bastant dramàtic el que està passant ara mateix amb l'audiovisual en aquest país. Basant passant d'això, és com, uau, quan em diuen això, dic, ostres, no, un m'agafa no un una mica de, de cosa estranya, no? Però, per l'altra banda, també, com es va plantejar, em sembla molt bonic, no? Perquè va ser, ostres, no es tractar de fer un, un mercat per recollir diners, sinó que d'alguna manera... Que a mi em sembla, pel que em sembla d'aquestes campanyes, el més bonic és intentar sumar esforços, no?, amb, amb la Núria Cadenes, amb el llibre, no?, amb, eh, i d'intentar, no?, i a partir, doncs, doncs, no sé si de re reactivar no? una web de re sobre crims d'odis eh, i intentar fer uns concerts i d'alguna manera utilitzar la, la figura de Guillem Agulló per, per ajudar-nos a reflexionar ja no només la pel·lícula, sinó en un àmbit més gran, no? d'establir de, de, un debat. No? I, eh, vull que en aquest sentit jo no, vull dir, he participat, he ajudat, però vull dir que són els productors i són la gent que ha portat la campanya de la lluita contínua que, que han fet una campanya meravellosa, no? el, el Chapo com el Gonzalo, vull dir que, que realment els, és, sí, és, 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 és molt bonic tota la feina que han fet. Um, i, I que, sobretot, que, clar, que ha una resposta que jo no m'ho esperava... Sí, sí, sí que ho podia imaginar-ho, però suposo que quan hi arriba i quan ho veus, dius, ostres, sí, sí, és com... Ho podies imaginar, però no t'ho no podies esperar. És com, com estrany, no? I, ha sigut molt bonic, clar, tot, Sí, sí. Ara parlaves de, de debat, de fet, ho deia, és una operació insòlita, nosaltres estem encantats eh? que avui es vegi a, que s'estreni a TV3 no? i a Punt i, a IB3 abans de, abans de, de pròpiament als cinemes, tot es va, es va veure a Màlaga, no? en, el, en, el, en el festival, i tu, a més a més, eh, te'n vas a participar en un debat no? a la televisió valenciana. Sí. com, com es rebrà això? És a dir, quan, quan aquesta pel·lícula l'hagi vist tothom, no sé, si penses en com es rebrà aquí, com es rebrà a València, com es veurà la resta de l'Estat... Clar, no ho sé, aquí cadascú va... Va ser molt bonic el passe a Màlaga perquè va ser molt emocionant tota la gent que... De fet, van venir uns... uns, uns, uns asturianos que van venir de la Conca Minera ja que van baixar específicament per donar suport a la pel·lícula de militants antifeixistes, i, i va acabar el cinema ja de Màlaga, no?, amb el crit de Guillem Agulló i Olindi Perdó, que va ser superemocionant, i tota la gent de Màlaga plorant, superemocionats, gràcies per aquesta pel·lícula, molta gent, pues, molts militants antifeixistes, no?, també, allà. Em, i, I aquí, doncs, pues, pues, es volen de maneres molt diferents, òbviament, no?, cada públic té el seu espai, Sí que és cert que, òbviament, a València hi ha alguna cosa que desgarra, no?, aquesta història que que la gent no sent com si a un nivell molt personal, no? Potser aquí hi haurà altres lectures potser més, més polítiques, no? Però, bueno, al final, al final esperem que els bueno, que s'ha és... el sumat som tots, no? I, i, i tant de bo d'alguna manera també arribi aquí com arribi no sé si la veiés algun dia algú a, a qual Kuala Lumpur, doncs, també li pogués arribar, no? Perquè això, això, parlem, parlem de coses bastant humanes, no? I, i, I passades de, de la ficció. Eh, jo de veritat que recomano als espectadors de TV3 que no, que no hi faltin a, a la cita. Gràcies per acompanyar-nos, per venir-nos a explicar una miqueta d'aquest eh, Guillem. Els divendres a aquesta hora també afegim sempre